I have a mission to do something huge. És Chento 2014. Willow V Sound. La ferma resposta. Jo són els dolents de la pel·li, a qui segueixen els polis, els qui poden calar foc a la metròpoli. Són els que es queden afònics a cada mani, pinten els caixers, els carrers són el seu territori. Són els que ja no volen més pobresa en forma de reforma. Són els que s'oposen a tot atac perpetrat des de dalt, que sigui un atemptat contra la classe treballadora. Fan contracultura, saben que la pedra sense cap idea mai no res atura. Però hi ha una cosa que els ajuda, i és que la consciència creix quan les butxaques s'escuren. Són engarjolats i apallissats però hi tornen, aguanten els cops, superen cada mala estona. Es cobreixen l'esquena, mobilitzen barnes, són la flama eterna o la petita espurna que aviat es propaga. Són radicals com el present, com un de l'Opus Dei fent lleis contra l'avortament, com no arribar a final de mes, com pallisses a immigrants en cada centre d'internament. Són radicals com la misèria que colpeja els barris, com la derrota de les classes populars, imparables com l'aliança entre capital i estat, que l'excusa del mercat els fa precaris. Passen el temps empoderant-se i mai no descansen, són l'avantguarda, el crit, la punta de la llança. I agiten, planten cara ràbia, se'ls trepitgen com un camperol al que li roben la collita. Són els qui no es jubilaran mai, els qui no podran pagar-se un habitatge digne ni el transport. Hauran crescut a mod i por en la foscor d'aquesta pau injusta d'oblit i perdó. Rojos com la sang o negres com les tempestes, saben que només lluitant es pot arribar a vèncer. Rojos com la sang o negres com les tempestes, el jovent s'organitza i encapçala la protesta. Llegeixen Lenin i altres clàssics, són revolucionaris perquè es formen amb la praxis. Va així i el compromís és màxim. Pregunta als companys presos si la lluita és cosa fàcil. Són ingovernables i per això s'autogestionen, planten cara al tongo de la marca Barcelona. Sempre dialèctics, saben que el món es transforma, estan en contradicció amb la burgesia que els explota. Clar que tenen por però la por no els pot, tenen totes les companyes que no els deixen sols. Tenen clar allò que volen, tenen amor per la gent i per ells atacant a mort. Clar que tenen por però la por no els pot, tenen totes les companyes que no els deixen sols. Tenen clar allò que volen, tenen amor per la gent i per ells atacant a mort. Rojos com la sang o negres com les tempestes, saben que només lluitant es pot arribar a vèncer. Rojos com la sang o negres com les tempestes, el jovent s'organitza i encapçala la protesta.